Bé, la valoració que podem fer d'avui, del Dia de l'Estany, és força positiva. Primera, perquè el temps acompanya, el temps és esplèndid i fa que les famílies vagin venint amb els nens i els padrins, que pugui vindre tothom. A més, aquest any, tenint en compte que és la 5a edició, podem dir que la festa aquesta de l'Estany està completament consolidada. I, a més, també remarcar que aquest any és el segon any de la mostra gastronòmica i que, per cert, també té un èxit molt bo, no? L'any passat ja va ser un encert començar aquesta iniciativa. L'any passat es fomentava potser una mica el consum de l'anguila, que era una espècie que habitava aquí a l'Estany abans de dessecar-lo, i aquest any s'ha centrat potser més també en el tema de la poma, en la qual cosa s'intenta buscar productes de proximitat. Els restaurants són tots també d'aquí, del costat de l'Estany, entre Ivars, Vila-sana, Linyola, també el Castell del Remei. O sigui que el foment del producte de proximitat està completament garantit i a més amb una acceptació espectacular. Des del punt de vista ecològic, l'Estany ha tingut una evolució sorprenent, de fet també ja era esperada en el sentit que la creació d'una zona humida partint de zero i creant-li unes condicions mínimes perquè la fauna en general i la flora s'hi pugui desenvolupar, el fruit ha estat realment constatar que l'evolució ha estat molt positiva. Des del punt de vista ornitològic les dades així ens ho indiquen, el nombre, la diversitat d'espècies que està colonitzant i que resideixen o passen unes setmanes a l'Estany va incrementant i en aquest moment, que estem a inicis de la primavera, ja podem dir que l'Estany està en un ambient molt intens de primavera. Tenim les cames llargues, els agrons, tenim fumarell, són espècies ja que estaran amb nosaltres ja una bona part del que queda d'any fins a arribar a la tardor, i per tant l'Estany en aquest moment, des del punt de vista ornitològic, també és un molt bon moment per poder visitar. Sí, d'alguna manera l'Estany ara ja portem 5 anys des de la finalització de l'emplenat inicial. L'afluència de visitants ha anat sempre incrementant-se. El moment inicial eren molts visitants de l'entorn immediat que volien ser i van ser testimonis de la recuperació d'aquest estany. Ells recordaven la gent més gran, recordaven com era l'antic estany, la gent més jove el que veia era una cubeta buida que feia molts anys que es parlava de recuperar, i per tant els primers moments molts visitants que eren de l'entorn immediat, que eren testimonis de veure com evolucionava aquesta recuperació. Posteriorment també l'afluència de visitants s'ha anat ampliant i cada vegada ja són més gent de comarques més llunyanes, comarques de l'entorn de Barcelona mateix, que venen a l'Estany i visiten, i per tant és un lloc de referència o un lloc interessant per poder passar un cap de setmana i fer una visita i una passejada a l'entorn de l'Estany. El que ens plantegem des del Consorci de l'Estany d'Ivars i Vila-sana és mantenir un programa d'activitats divers al llarg de l'any, amb activitats de tot tipus. Avui és la festa principal, és el dia de l'Estany, però també al llarg de l'any fem activitats esportives, activitats d'interpretació, activitats de reconeixement o de coneixement del medi natural, com mostres d'anellament d'ocells, fem setmana natural per a joves, fem voltes solidàries a l'Estany, és a dir, fem un programa divers adreçat a un públic ampli, amb gent que tingui interès en vindre, conèixer i passar una bona estona a l'entorn d'un espai natural, com en aquest cas l'Estany d'Ivars i Vila-sana. Hola, bon dia. Soc el Mariano Martínez del restaurant Petit Siroi de Vila-sana. Estem aquí al Pla de l'Estany, estem a l'Estany d'Ivars i Vila-sana, que estem fent el dia de l'Estany. Fem una mostra gastronòmica que aquest any se tracta de la poma, que és una mostra gastronòmica dedicada a la poma. Hi ha 6 restaurants i 2 forns i representem que la poma no sols se pot menjar com a fruita, sinó es pot fer de moltes maneres. Els 6 restaurants la poma la fem de diferent manera. Cunyada, amb peix, amb conill, amb farcida amb bunyols, com sigui, però la poma dona molt de sí. A veure, això, juntament amb Gustum, és una iniciativa que va portar el Consorci de l'Estany més els restaurants, i aquest any s'hi ha afegit el Gustum. L'any passat vam fer també la mostra gastronòmica, però la vam fer amb l'anguila. L'anguila era un peix autòcton d'aquí de l'Estany. I cada any farem una cosa o altra, perquè cada any el tercer diumenge de març és quan se va inaugurar l'Estany fa 4 anys. I cada any estarem aquí amb el dia de l'Estany fent una mostra gastronòmica del que sigui, cada any de diferent manera.